Benvolguts companys, especialment la família del doctor Casasses, doctor Vilardell i tot el Col·legi Oficial de Metges de Barcelona, Acadèmia de Ciències Mèdiques i altres institucions. És per mi un honor realment estar aquí davant de vosaltres i potser sigui una de les persones que va conèixer el doctor Oriol Casasses més tard. Jo el vaig conèixer precisament en ocasió que m'ho recordava el doctor Ram i Sara del congrés en què es va parlar d'ecologia a Perpinyà, era l'any 74. I a partir d'aquest moment van establir una relació de mestre a deixeble, evidentment, i en la qual a mi no s'acabaven les hores quan passava què passava amb ell. Sempre era un ensenyament profund i un intercanvi d'idees. A més, el doctor Casasses estava molt obert a qualsevol de les idees que li podien donar i era realment molt agradable estar amb ell. És difícil parlar del doctor Casasses en temps passat. Ell per a nosaltres sempre serà present. Encara que moltes altres persones l'han conegut durant molt més temps i molt més profundament, us puc dir que és el que vaig conèixer l'any 1974 i després en tota la relació de la represa dels congressos, en la qual van tenir la gentilesa de concedir-me a organitzar una de les ponències, la més tècnica, més propera a la microbiologia, que era i és el meu camp d'estudi, doncs llavors vaig poder connectar amb ell, acompanyar-lo. Recordo especialment amb el doctor Gol, ja després, i està clar que des del 76 que s'ha esmentat, que va ser molt difícil, té una història per si mateix, però l'any 80 va ser molt més fàcil, el president era Josep Laporte, a Reus, però després va venir la història, que algun dia s'escriurà, del 84, en el qual es previa ja tornar-lo a fer a València. Recordeu que l'any 36, al juny, es va fer el congrés a Perpinyà i allà es va parlar de fer-lo el proper a València. Tenim, i a més ha estat editat pel col·legi, està magníficament editat, les actes de les reunions dels que estaven preparant el congrés. L'últim acte, molt curiós a més, perquè és un llibre d'actes com corresponia en aquella època, escrites a mà, manuscrites. Però a dins hi ha dues actes escrites a màquina. O sigui, primers que havien a màquina els corregien i després un pacient secretari, com a mi em va tocar en la Societat Catalana de Biologia, doncs les escrivia correctament en el llibre. De la màquina d'escriure passava al llibre. I en una de les reunions es fa, em sembla que casualment el 14 o el 15 de juliol del 36, dient, doncs hi ha una sèrie d'aldaruts, inquietuds, però la guerra de Troia no tindrà pas lluny. I després vam fer durant la guerra, en la qual moltes vegades citaven els metges que havien mort i estava claríssim que això s'acabaria i que l'any 38 per fi es podria fer el congrés a València. Bé, l'any 76 es va recuperar a Perpinyà, com corresponia, l'any 80 ho va organitzar i va venir el que us deia de preparar el congrés de València. Van ser molts viatges deliciosos, en cotxe fonamentalment, amb el doctor Oriol, el doctor Alzineu Fill, per suposat, el doctor Gol i el doctor Casasses, anar veient les autoritats, teníem tot el suport dels metges que estaven allà, especialment dels pediatres, casualment el doctor Asensi, el doctor Llàcer i molts altres que no puc recordar ara, però es va veure que a València no seria fàcil fer-lo. I aleshores ens van anar a Castelló. Doncs a Castelló tampoc va ser fàcil i al final el van fer a Benicàssim, en un hotel, en el qual va haver fins i tot els representants dels protoblavers amb unes pancartes que deien que sí, el que feien. Jo que vaig organitzar el congrés de Lleida el 96, que va ser el 15è, doncs encara conservo un fulletó molt maco que van fer sobre Usias Marc i demés, rebre des d'algun metge valencià dient lladres, ens esteu agafant els nostres autors, etc. Conservem, algun dia ho ensenyarem. Després d'aquest congrés de Perpinyà, com es deia, doncs es va fer el de Reus
I allà en el de Reus es van... jo vaig ser la primera vegada que li vaig sentir, després moltes de les coses que puc dir, que no diré ara, doncs les he conegut a través del doctor Casasses. Jo no havia sentit parlar de la Carta dels Pares de Lleida, no havia sentit, i ho sento dir, doncs, del Tractat de la Pestilència, cosa que com a microbiòleg em vergonya, perquè el treball de Lluís del Canyís és molt important, m'ho va fer descobrir, ja us llegiré com comença aquest sensacional llibre. I llavors doncs, nosaltres estàvem descobrint coses i ens va descobrir el vers de Virgili de les Èlogues que tan magníficament ens ha citat el doctor Ramis. I parlant de jardins i d'empeltes, doncs el doctor Casasses, juntament amb el seu mestre Josep Alsina i Bofill, van ser els jardiners majors. Tots dos van empeltar moltes pareres del camp de la cultura i de la ciència en totes les terres de parla catalana, des de l'Alguer a Fraga, des de Salses a Guardamar. Molts de nosaltres varen seguir el seu exemple, el que es mostraren que era l'exemplaritat. Però com el doctor Casasses va escriure, la qualificació d'exemplar hauria d'atribuir-se només quan una persona, una conducta, una vida siguin susceptibles de ser preses com a objecte d'imitació quan de veritat, reiterava ell, persona, la conducta o la vida constitueixen una lliçó. El doctor Casasses va escriure diversos llibres, dotzenes d'articles, va impartir centenars de conferències, ens va dir i ens va escriure molts i de moltes coses, però sempre transmetent alhora el seu amor pel país, per la llengua, per la cultura, per la ciència, per la societat, com una unitat de pensament, com una línia de conducta. En el seu darrer llibre, de 1999, en el qual puc dir que jo personalment, i sobretot el meu equip a la universitat li va ajudar molt, jo li vaig advertir al doctor Casasses, si no és cap cosa, que l'ajudant, el seu informàtic de capçalera, que la família recordarà, era un noi, no citaré el nom, maquíssim, etc., però a més portava una arracada en una de les orelles. Jo no sé què significava la poció, però li vaig dir que era un noi, a més, molt reconegut i que tenia moltes amistances femenines, és a dir, que senzillament ara estava de moda el que alguns nois portaven arracada. Doncs aquest noi, amb molta paciència, va intercanviar amb uns ordinadors, van recuperar totes les coses que tenia, perquè tenia caixes i caixes d'obra dispersa, publicada, etc., i va sortir el que va fer un magnífic llibre que jo considero que és una obra molt important en la cultura catalana. En aquest llibre, que es diu Una faula i 16 històries, com us ha citat, aquest llibre hauria de ser de lectura obligatòria en el cànon de textos de ciències i humanitats del segle XX. Ens fa navegar pels diversos mars de la seva actuació professional, com a metge de nens, com a humanista i com a patriota. I ho fa amb una prosa fàcil i alhora elegant. El subtítol del llibre ja és un indicador de la singladura que ens proposa. Excursió pel camp de les ciències humanes sortint del despatx d'un metge. La faula, introductòria, és molt curta, no arriba a 400 paraules. Les 16 històries, en canvi, en tenen centenars de milers de paraules. És un llibre gruixut, però no feixuc. A la faula ja ens avisa que tenim una casa, un antic casalot gairebé destrossada. A més, cometes, per la finestra, en contumàcia, entrava un vendaval roent que refolgava per les cambreres i que amenaçava desfondre-lo tot, i ens recomana l'Oriol, com a consell moral de la faula, que deixem de discutir si a les finestres posarem geranis o clavellines i que tots plegats hem de consolidar la casa. I això és cada dia, i els dies d'ara, cada vegada més actual. La darrera conferència de l'Oriol, digna colofó d'una vida corulla d'idees i parlaments, va ser el dia 9 de juliol del 2012 a la Reial Acadèmia de Medicina, i l'ocasió no podia ser més apropiada. L'inici dels actes de commemoració dels centenari dels congressos de metges i biòlegs de llengua catalana. El doctor Casasses ens va dir, senzillament, en un lloc tan solemnement com la sala Gimbernat, que l'avui procedeix de l'ahir i determina el demà. I he de dir aquí també el reconeixement que tenim al president de la Reial Acadèmia en aquest moment, Jacint Corbella, que ens va facilitar i va intervenir en l'acte. També el doctor Vilardell, que estava allà. Els resums biogràfics del doctor Casasses parlen d'ell com un pediatre català, compromès en la cultura i la llengua del seu país, de la seva aportació a l'estudi i la divulgació de la terminologia mèdica i científica en general i en català. Va ser, però, molt més que això, un home d'una gran erudició,
amb el qual es podia conservar de qualsevol tema. La seva aportació a la cultura catalana és ingent i la va fer en àmbits diferents, alguns dels quals ja han estat comentats aquí, però necessitarem molt més. La seva personalitat i dedicació ha estat tractat pel Joaquim Ramis. La seva figura com a pediatre ha estat escrita per Ferran Moraga. La seva contribució a la llengua ha estat aprofundida per Màrius Foz, però la seva dedicació i erudició ultrapassava els límits de la medicina i de la llengua. Sense ser un historiador professional, el doctor Casas ha estat una de les persones que han tingut un millor coneixement de la història de la medicina del segle XX a Catalunya i també de les segles anteriors. El seu paper va ser decisiu per descriure, amb l'excusa de cadascuna de les conferències que li demanaven, grans etapes i esdeveniments de la història de la medicina catalana. Gràcies a ell, alguns neòfits varen descobrir la Carta dels Verds de Lleida o el Tractat sobre la pestilència de Lluís del Canyís. Recordo perfectament com es preparava les conferències amb mesos i mesos de pensament, de reescriure, de buscar informació, etc. O sigui, s'ho prenia molt, molt en sèrio, molts mesos abans que quan ho havia de fer. I disfrutava molt amb aquest caràcter tan impulsiu i també tan assenyat que tenia quan estava parlant. Realment portava no sé si es diria un transfer o un esperit que el públic emocionava i ficava en el text. No solament és el que deia, sinó és com ho deia. El doctor Casasas tenia tots els llibres dels congressos de metges i biòlegs i que per la seva edat ell no havia pogut assistir més que als de la darrera etapa, la que arrenca el 1976. Molts dels que estaven allà, a Perpinyà, no ens adonaven de la importància històrica del moment. En la que va ser la seva darrera aparició pública, que hem citat, ens va explicar com els havia aconseguit. Va fer una breu repassada, la història d'aquests congressos, i va explicar que va arribar a les seves mans la col·lecció dels llibres de diversos congressos. Quan el doctor Casasas recollia material i informació per a la història de la medicina catalana al segle XX, va anar a visitar el doctor Manuel Salvat i Espasa, que havia estat el primer president de la Societat Catalana de Pediatria. Entre altres coses, li va parlar del Congrés de la Llengua Catalana que va celebrar-se en 1906, que havia representat l'Institut d'Escola en la cultura catalana i també del primer Congrés de Metges i Biòlegs de Llengua Catalana celebrat l'any 1913. El doctor Casasas anava prenent apunts de tot el que deia el doctor Salvat i que li deia. Segurament, per l'interès que va observar en el seu visitant, el doctor Salvat va regalar-li els llibres d'aquells congressos. Va dir-li que, a manca de descendència, a qui deixar-los, ell, en Casasas, en faria millor ús que ningú. I el doctor Casasas deia que ell els havia considerat sempre un gran tresor. La família del doctor Casasas els ha donat generosament a la Fundació Alcine Bofill i ara estan curosament arxivats i conservats a l'Institut d'Estudis Catalans. La personalitat del doctor Casasas es posa de manifest en el llibre Una faula i 16 històries, recull dels textos que va escriure entre la dècada de 1960 i 1999. I he de dir que des d'aquí que en la dècada del 2000 i fins a la seva mort va ser molt actiu i té multitud de textos que a mi m'agradaria que d'alguna manera fossin també reproduïts i divulgats. Eren escrits que estaven dispersos, molts dels quals corresponien a conferències o discursos que va fer i que no havien estat publicats. El doctor Casasas va reunir el material i el va agrupar per temes que reflecteixen la seva erudició, fins i tot quan deixen veure la desenvoltura i espontaneïtat de l'autor. En la introducció del llibre, que ell no anomena introducció, sinó dubtes i certeses liminars, confessa sense vergonya la seva dificultat d'esbrinar on ha anat a parar la munió de persones que ens han deixat. Afegeix que, cita textual, si admetem que s'han trobat en algun punt de les regions etèries, és lògic imaginar que es deuen reunir en civilitzades tertúlies. Els grups de contertulis, com la sardana, es fan i es desfan. I ve un dia que es troben fent el rotlle, tots són paraules del doctor Casasas, Ramon Llull, Jaume de Gramunt, Vitorino de Feltre, Lluís del Canyís i l'insumís Blaise Pasqual, Anton de Borja, John Stuart Mill, Prat de la Riba i Alcine Bofill, passant per cas. El grup de contertulis, que cita el doctor Casasas, deu comptar ara a també en l'Oriol, que pot ser el llegeix les seves faules, tot fent-lo somriure en la seva ironia punyent. Quina expressió més encertada de ciència i pensament que aquell començament que em va descobrir ell.
És el començament del llibre sobre la pesta, escrit aproximadament 1490 per Lluís d'Alcanyís, que va ser empresonat en 1503 i cremat aproximadament 1506 o 7. No soc historiador. El llibre comença amb una invocació a Jesús, en llatí, Jesús mi aujatur in omnibus, Jesús que m'ajuda en tot. I ara comença en un català de finals del segle XV. Mirant natura humana, sotmesa a tants innumerables perills i casos mortals, no he vist de totes les causes de morir ningú més trista, més aguda i més cruel que aquesta epidèmia, que així, prestament i amagada, per nostres membres principals davalla, segons que per diverses experiències se comprova, mortificant les obres del cor, cervell i fetge, que en tal grau que l'ànima, no tenint dispositiu complida d'instrument, necessàriament lo desempara. I el doctor Casas em va veure la poesia i unit al diagnòstic de que quan els membres ja van fallant, normalment o imparablement l'ànima s'escapa d'aquest cos que ja no li serveix. Al nostre país, durant molt de temps, ha existit un gran desequilibri entre una cultura històrica, artística i literària, allò que coneixem com a cultura humanística, i una cultura científica i tècnica per a la qual no hi ha hagut interès, atès que sovint ni tan sols es considera com a part de la cultura. La manca de comunicació entre ciència i humanisme és un obstacle per al desenvolupament cultural del nostre temps. La divisió del coneixement en múltiples branques porta irremisiblement a la fragmentació de la visió global del nostre entorn i de la nostra societat. Una interrelació entre ambdós camps del coneixement beneficiaria no solament la ciència i les humanitats, sinó també la societat en general. Per això, quan hom percep la possibilitat d'establir un diàleg entre la ciència i cultura humanística, hom obre una porta a la comprensió entre dos mons que havien estat units fins al segle de les llums i que mai no haurien d'haver separat-se. L'Oriol Casas és un magnífic exemple que uneix aquests dos mons. Tanmateix, aquest diàleg no és una possibilitat sinó una realitat en l'obra del doctor Casas. Només cal adonar-se un cop d'ull a l'índex onomàstic de la seva faula, per veure com Aristòtil, Sòcrates, Petrarca, Miquel Àngel, Bach, Kant, Carles Riba, Joan XXIII o Joan Fuster conviuen harmònicament amb Paracels, Ramon Llull, Lluís d'Alcanyís, Galileo, Giordano Bruno, Lluís Pasteur, Joan Oró o Jacques Monod. En la primera de les 16 històries, titulada Els segles, l'autor parla de Ramon Llull i ens mostra un coneixement i autoritat que fonen i emmiscolen les fronteres que hi podrien haver entre ciència i humanisme. Pere Lluís Font, un gran amic, va dir que aquell llibre que li feia pensar en els assaigs de Montaigne, pel seu llenguatge saborós, per la seva frescor, per la seva capacitat narrativa, per la seva llibertat d'estil i de pensament, per la seva profunda humanitat, per la presència, no intencionada però ben real, de l'autor en cada pàgina i també perquè, com en el cas dels assaigs de Montaigne, se'n pot començar la lectura per qualsevol capítol. Deia també que en el llibre el doctor Casas es mostra com un honet home, culte, elegant, honest, com un uomo universale, un representant rediviu, però gens anacrònic, d'aquest renaixement italià del que ell també evoca en algunes de les millors pàgines del llibre. Com un gran savi, un humanista consumat, un artista de la paraula, un educador, un mestre. Un home excepcionalment dotat de memòria, d'intel·ligència i de voluntat, les tres potències de l'ànima segons el vell catecisme i també d'imaginació. Aquesta facultat tan agraïda i tan injustament bescantada pels filòsofs i pels predicadors. Se'ns mostra com un representant distingit d'aquesta rica tradició de metges humanistes amb què compta formalment el nostre país. L'any 2000, el doctor Casas va fer la conferència inaugural del Congrés de Metges i Biòlegs de Llengua Catalana, presidit pel doctor Màrius Foz, aquí present. Va titular-la Els vells somnis o el noucentisme en les ciències biològiques. Cap al final del seu Parlament va recordar August Pi Sunyer, mort a l'exili a Mèxic el 1965, i com, durant l'agonia, preguntava insistentment quant de temps faltava per arribar a Roses, tot dient «És que encara tenim el vent de proa». D'aquella conferència en copio les darreres frases.
Aquells que se senten còmodes en una societat alienada, egoista, sense maneres, sempre a punt d'elevació i sense cap altre nord que l'hedonisme, no aniria malament que s'extingueren de l'improperi i de l'insult ordinari. La barberia no és ètica ni és estètica. Amb els resultats a la mà, senzillament, humilment, però fermament, els cors voldrien no haver de sentir l'enyorança dels vells somnis. Voldrien que els aires fossin plens del trem i de l'esperançat entusiasme dels homes dels vells somnis. Però els cors avui es pregunten: quant de temps falta per arribar a la ciutat llunyana? És que encara tenim el vent de proa? 12 anys més tard, el doctor Casasses segurament seguia preguntant-se quant de temps faltava per arribar a la ciutat llunyana, perquè tot i que ja semblava més propera, malauradament, tal qual ell, quan va morir, un mes més tard encara seguien tenint el vent de proa. Però potser demà s'aixecarà el gregal que ens permeti arribar a la platja. Segur que haurem de treballar la vela, que de vegades l'haurem de plegar un xic, en l'ambició, que no passen les creences, que potser haurem d'evitar roques i esculls submergits, però no destruïts. I si ho fem, serà gràcies al doctor Casasses i als altres capitans que ens han dirigit en els mars procelosos. El doctor Casasses, metge de nens, com molt humilment s'autodefinia, és un exemple palès d'un pont que uneix ciència i cultura, medicina i humanisme, història i vida actual. El doctor Casasses, que l'havia qualificat com a marxant de nostàlgies, va dir que el seu llibre és la paradeta per mostrar aquelles nostàlgies. El Diccionari Normatiu de l'Institut d'Estudis Catalans defineix nostàlgia d'una manera colpidora. Nostàlgia és la dolença causada per l'enyorament del país, del poble, de la llar. Sens dubte, la seva és una paradeta en la qual hi ha al nostre abast les millors mercaderies del país. Tal com ens va ensenyar Ausiàs March, el doctor Casasses va fer tot això, però va tenir una vida curulla de treball i d'aportacions culturals, per la seva força interior, pel seu amor a la seva professió, a la seva família, a la seva cultura, a la seva pàtria. I tal com diu Ausiàs March, acabaríem amb aquestes paraules. Lo que no es fa per potència, ni per gràcia ni saber, se fa sense resistència per forces d'un bon voler. Tant de bo que nosaltres poguéssim fer realitat alguns dels somnis del doctor Casasses. Moltes gràcies.